Hola, bona tarda novament. Ens retrobem en aquest tercer dia, tercer vídeo sobre barris de Girona, avui amb Santa Eugènia. Ahir em dèieu alguns a Facebook que em quedés tancada a casa, que no... Estic tancada a casa i tot el que estic fent doncs, a través de telèfon, de xarxes, de connexions doncs, amb els regidors i regidores del grup municipal, amb companys del partit, amb els portaveus de la resta de grups municipals de l'Ajuntament de Girona. Per tant, el que poso són fotos de dies abans del confinament, fins i tot algunes tenen alguns anys, de quan vaig començar a ser regidora a l'Ajuntament de Girona. I l'únic que pretenc és aprofitar aquests dies doncs, per donar-vos a conèixer allò que sé dels diferents barris de Girona i que he anat aprenent al llarg d'aquests anys de tasca municipal. I com us deia avui, comencem amb Santa Eugènia. Santa Eugènia té un origen i una ànima obrera molt semblant a la que us deia ahir de Can Gibert. De fet, Santa Eugènia i Can Gibert comparteixen alguns equipaments i tenen doncs, vides molt paral·leles. Per tant, hi trobarem present a la plaça del Barco, per exemple, molt present doncs, aquesta primera onada d'habitants del barri. Alguns d'ells, fins i tot en Salvador Llorente, em comentava doncs, que s'havien fet a través de cooperatives doncs ells mateixos, els blocs de pisos i les cases a l'entorn sobretot blocs de pisos, a l'entorn de la plaça del Barco. Per tant, l'empremta també d'aquesta primera onada d'immigració que va arribar d'Andalusia, d'Extremadura, la trobem molt present també en el barri de Santa Eugènia. Però han arribat també persones d'altres orígens, d'altres nacionalitats, que han anat a enriquir el barri, però està clar i s'ha de dir que s'ha hagut de fer un esforç molt important per part de les entitats, de les associacions i del propi equip tècnic del centre cívic de Santa Eugènia per tal de minimitzar les problemàtiques que se'n poguessin derivar i de treballar a través de la cuina, a través de la llengua, a través de l'art, doncs d'una manera molt cohesionada i molt enriquidora la presència doncs, de persones amb cultures, identitats i nacionalitats molt diferents. Us deixo algunes fotografies d'alguns d'aquests actes, en veureu una, per exemple, amb representants de la comunitat hondurenya, doncs, amb la bandera de Santa Eugènia. Veureu també un acte que es va fer a través de la cuina i del ball amb la comunitat subsahariana. No us posaré la foto on em van convidar a ballar i a participar de la festa perquè és un ridícul estrepitós, no vaig ser capaç de seguir el ritme. I veureu també fotografies de Siraj, que és una entitat. Siraj és llum, significa llum en català, i és una comunitat que ha treballat també i d'una manera des de fa molts anys i d'una manera doncs, molt positiva amb la comunitat magrebina i per tant doncs, a totes elles el nostre agraïment i també a l'equip tècnic que ha pogut doncs, minimitzar els problemes derivats i normals de la presència de cultures i identitats tan diferents en una regió concreta de Girona. I a banda d'aquest teixit associatiu vinculat a diferents orígens, a diferents nacionalitats i identitats, Santa Eugènia ha tingut sempre una vida associativa i un teixit molt ric i molt divers. Us deixo algunes fotografies, segur que me'n deixo, però des del Banc del Temps de Santa Eugènia, que tenien una activitat programada ara per al 21 de març i que havíem de parlar de temes d'habitatge, no passa res. En parlarem quan acabi aquesta situació, fins a la plataforma Mout en Bici, que segur que molts de vosaltres doncs, també la coneixeu, els escacs molt presents amb en Jordi al capdavant en aquest barri, tant en el seu entorn públic com si entreu a Can Ninetes doncs també veureu sempre molta activitat vinculada als escacs. De fet, fa pocs dies es feia una competició vinculada al 8 de març, doncs una competició de dones jugant a escacs. En fi, una varietat d'entitats i associacions que fan que la vida a l'entorn de la Marfà i la vida a l'entorn de Can Ninetes, de l'antiga Salvador Allende o ara Ateneu Eugenial
o del passeig Núria Terés, o com en diuen algunes persones encara, la Frontissa, sigui molt ric. Hi ha també activitat esportiva vinculada al futbol, malgrat que el camp el trobem a Can Gibert, l'equip de futbol i el de Can Gibert, però també el de Santa Eugènia. I he tingut sempre molt vincle per la gran tasca social de la família Calvet, i ho vull dir, us vull deixar algunes imatges, i amb el Can Gibert, amb l'equip de Can Gibert, doncs també l'altre dia no en vaig parlar, però l'Antonio també porta endavant, i la Mari, una tasca molt important, una tasca social a través de la pràctica de l'esport. I us vull deixar també unes imatges de dos moviments que van néixer a Santa Eugènia i que varen coincidir amb els meus primers mesos, anys de regidora. Una és la plataforma d'afectats per la hipoteca. Es reunien cada divendres a l'espai que hi ha davant de la Marfà. Allà vaig aprendre moltíssim, no només de temes vinculats a la pèrdua de l'habitatge, de les hipoteques, sinó que s'establia un clima, si alguns de vosaltres m'escolteu i vareu ser-hi, d'ajuda i d'ajuda mútua entre persones que estaven vivint situacions molt dramàtiques. Ara ho estem veient amb els lloguers, però volia recordar aquests inicis de la PA Santa Eugènia i també de l'Escudella Solidària. L'Escudella Solidària va ser un projecte també nascut de la crisi i de la dificultat de cuinar amb pocs diners. Llavors la Rosa, en Xavier, en David Mèrida, tots ells estaven en aquesta primera llavor de l'Escudella Solidària. Vàrem treballar bastants mesos, finalment ens vàrem traslladar a un altre local per fer créixer el projecte, i la veritat és que ho recordo com moments de molta dificultat per la crisi econòmica, però on sortia el millor de les persones per donar-se ajuda mútua. I no podia acabar sense parlar de la gent gran. Aquesta gent gran que, com us dic, tenia orígens vinculats a Andalusia i Extremadura, igual que Can Gibert, i que han estat un pilar fonamental en el creixement d'aquest barri. Ells es troben i desenvolupen les seves activitats des de fa un temps a la plaça Leonor Joé, a l'edifici, ells en diuen de la gent gran, l'antic mercat, i de fet en les parets del passadís lateral veureu uns murals que us en deixo unes imatges també, amb imatges de com havia estat l'antic mercat. Us deixo imatges de trobades que ells han fet, de la Bea, que va ser la seva presidenta fins fa poc, i d'un cartell que va fer la seva neta en commemoració o per celebrar o per donar a conèixer una diada a la gent gran. Ella se'n sentia molt orgullosa d'aquest cartell i tenia ganes de compartir-lo per agrair-li la gran tasca que durant molts anys va fer. I veureu també unes aquarel·les que vaig fotografiar-les fa pocs dies, ara per Carnestoltes, quan vaig estar compartint una estona amb tots ells. Bé, espero que us agradi. Santa Eugènia té una densitat molt gran, té un teixit associatiu molt ric, i segur que m'he deixat activitats, segur que m'he deixat iniciatives. En tot cas, si algú de vosaltres vol contribuir amb coneixement, amb imatges, amb informació, doncs serà molt benvingut, i així tots plegats, a part de passar una estona agradable en aquest confinament, doncs ens anem enriquint amb aquest coneixement.